Pel Patronat de Turisme de la Diputació de Lleida és tot un orgull poder celebrar aquesta nova edició de premis que durant 34 anys han permès promocionar i donar a conèixer la gran oferta turística de les nostres comarques. En aquesta edició es van presentar 85 reportatges de gran nivell i que reflectien els atractius i el patrimoni del Pirineu i de les Terres de Lleida. Des d'aquí vull traslladar a tots els premiats aquí presents la meva felicitació més sincera per la vostra feina, que avui reconeixem amb aquests premis. També vull traslladar aquesta felicitació a tots aquells professionals que han presentat les seves obres al premi, perquè encara que no hagin guanyat, amb el seu esforç ens ajuden a difondre els valors del model turístic pel qual apostem des del Patronat. Premi corresponent al millor treball publicat o emès als mitjans de comunicació locals, dotat amb 6.000 euros. Ha estat per al treball El Pirineu en globus, d'Oriol Clavera, publicat el 4 de desembre de 2022 al dominical Lectura del Diari Segre. Jo només volia agrair, per començar, al Miquel i l'Àngel i la resta de l'equip de Globus Contiki per haver-me donat l'oportunitat de fer aquest reportatge. També a la Lectura del Diari Segre per publicar-lo i al jurat i a la Diputació per haver-lo valorat. I res, dir que tenim uns paisatges la mar de guapos i que vistos des del cel realment és una experiència bastant única que recomano i que gaudint del Pirineu que tenim un tresor. El guardó de premsa internacional, atorgat al millor treball publicat o emès a l'estranger, dotat amb 6.000 euros, ha estat per al reportatge Au pays de l'Orgeon, les Garrigues, département garanti au cœur de la Catalogne, publicat l'abril de 2023 per la periodista francesa Geneviève Lastre. Estoy muy emocionada. Yo he nacido del otro lado de la montaña, soy de Toulouse, pero vivo en París desde mucho tiempo y siempre me ha gustado mucho descubrir los territorios del interior. Gracias a Emanuel, que ha organizado un fantástico viaje de prensa, he podido descubrir el territorio de las Garrigues y encontrar personajes maravillosos. El premi corresponent al millor treball de premsa escrita d'informació general, dotat amb 6.000 euros, ha estat per l'article Temporada de laberints de Ponent, publicat per Albert González al diari Ara el 17 d'agost de 2023. Jo volia dir que, com han dit aquí a la presentació, no és un sols reportatge de laberints turístics. Vol ser un gir d'atenció periodístic a la pagesia, a un sector que ha sofert i està sofrint encara molt no sols les inclemències del clima, sinó també la desatenció dels polítics i d'una gran part del món urbà. I en això crec que la majoria dels meus companys compartim la mateixa direcció editorial des de fa bastants mesos. I és que vivim en un país en què el sector agrícola que ens pot assegurar la sobirania alimentària està sotmès a viure sota unes condicions molt dures, més dures que altres com per exemple el turisme i la indústria. Com a millor treball d'internet, dotat amb 6.000 euros, ha estat reconegut el documental 20 anys del Parc Natural de l'Alt Pirineu, publicat per Marc Obiols a YouTube l'1 d'agost de 2023 i elaborat amb la col·laboració de Marc Garriga, director del Parc Natural de l'Alt Pirineu. I vull donar les gràcies a l'organització, a la Diputació, al Patronat i també als periodistes que van triar la nostra feina, el nostre treball, el nostre documental pel premi, moltíssimes gràcies. També agrair al Parc Natural de l'Alt Pirineu i a tot l'equip humà, que sou un equip fantàstic. Realment es diu molt que treballar amb l'administració pública o accedir-hi o parlar-hi és molt difícil. El Parc Natural de l'Alt Pirineu és l'exemple de que no ho és, escolten, estan sempre disposats a escoltar i a parlar de tot. Per tant, el meu agraïment també és perquè aquest documental, si ha sortit tan bé, flors per mi, és perquè em van deixar total llibertat creativa. I sobre un guió tancat, a vegades les coses no surten com un vol, però amb un guió obert surten coses tan boniques com les que hi ha. El
premi corresponent al millor treball de televisió, dotat amb 6.000 euros, ha estat pel programa Carros de Foc, la travessa dels refugis, elaborat per Jordi Cadena i emès per la plataforma digital 3CAT el 21 d'agost de 2023. I realment ha sigut un documental que ha costat molt de fer, però que al final hi hem agafat, amb tant de temps hi hem agafat moltíssim carinyo. Així que moltes gràcies pel reconeixement a aquestes 12 persones que hem estat darrere d'aquest tema. I sobretot agrair al Miquel i al Valentí la seva clarividència i motivació, perquè sense ells això no hagués sortit. I agrair sobretot a la gent de Carros de Foc. El premi corresponent al millor treball de fotografia, dotat amb 6.000 euros, ha estat pel reportatge gràfic Pallars, el territori més salvatge, del fotògraf Roger Rovira, publicat a la revista Descobrir Catalunya l'1 de setembre de 2023. Primer de tot, moltes gràcies al jurat. Segur que no ha sigut una tasca fàcil, gràcies al patronat per aquests premis que són un referent i que venen a donar suport a un sector professional que tendeix a la precarietat i a la incertesa. Felicitats a tots els premiats i també moltes gràcies a la revista Descobrir, no perquè estigui el seu director aquí al meu costat, en Joan Morales, sinó perquè per el privilegi que m'ha donat fent aquest reportatge i tants altres de poder treballar sobre el terreny. El premi corresponent al millor treball de premsa especialitzada en viatges i turisme, dotat amb 6.000 euros, ha recaigut en l'article Quan els arbres tornen a casa, de Pep Coll, publicat a la revista Descobrir Catalunya l'1 de setembre de 2023. Bé, amb els pobles abandonats passa una mica com a les famílies infelices de la novel·la de Tolstoi. És a dir, que cada poble ho és a la seva manera. Per tant, val la pena anar-hi a tots perquè realment descobreixes formes de vida desaparegudes, però qui sap, algun dia podrien tornar, perquè la natura i la terra donen moltes voltes i les civilitzacions s'acaben i tornen. El premi corresponent al millor treball de ràdio, dotat amb 6.000 euros, ha estat pel programa especial Falles de Durro, realitzat per Marta Romagosa i un ampli equip de professionals de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, dins el programa Catalunya al dia i, a més, el 16 de juny de 2023 per Catalunya Ràdio. D'entrada, aquest programa li vull agrair també al cap d'informatius de Catalunya Ràdio, l'Òscar Fernández, que un dia jo entro al despatx i dic: escolta'm, què et sembla si anem a fer un programa sobre l'inici de les falles del Pirineu? I jo crec que va trigar com a 15 segons i va dir: d'acord, doncs endavant. I què vols fer? Doncs mira, això és que no en parla molta gent. És una cosa que es fa cada any però no en parla molta gent. Doncs dediquem-li una hora sencera. Per tant, gràcies a ell, gràcies sobretot a la gent de la Vall de Boí, perquè tothom es va posar al nostre servei. Un premi periodístic per guardonar treballs periodístics, però amb una visió transversal del territori, com transversal és també el turisme. El Pica d'Estats es manté fidel als objectius de la seva creació i posa l'accent en tot allò que fa referència al turisme i també a la vida dels pobles, de la seva gent, de la gastronomia i dels productes de la terra, de la cultura i de les tradicions de les terres de Lleida i de la seva capital i també del Pirineu. Aquesta edició, a més, suposa un punt i a part en la història dels premis. Conjuntament amb el Patronat de Turisme i amb la Diputació hem estat treballant des del Col·legi de Periodistes amb els membres del jurat en una nova categorització dels premis, perquè el Pica també evoluciona amb el temps al llarg d'aquests 34 anys d'història. Els mitjans de comunicació teniu un paper fonamental per donar a conèixer el sector turístic de la demarcació de Lleida, Pirineu i Aran i també el seu patrimoni, que és un patrimoni de primer nivell. Us encoratjo a continuar treballant en aquesta línia per poder continuar promocionant les comarques del Pirineu i de la Plana arreu del món.